En primer lloc, doncs, té la paraula el president de la Generalitat, senyor Quim Torra, com vulgui. Molt bon dia a totes i a tots, benvolgudes diputades i diputats. Comparec avui per parlar del funcionament dels serveis públics i de les condicions laborals dels seus treballadors. Abans, però, vull compartir amb vostès la confiança en la gestió que ha fet el Departament de Territori i Sostenibilitat del conflicte del taxi i de les VTCs. El conseller Calvet ha tingut l'oportunitat d'expressar-los en quin punt estan les negociacions, pendents del que pugui resoldre ara l'Assemblea dels Taxis, i de la voluntat de trobar una resolució satisfactòria per a tothom i sobretot per als ciutadans de Catalunya, que és sobre els qui nosaltres ens devem i amb els pels quals treballem. Quan parlem de la funció pública de Catalunya, del conjunt de ciutadans del nostre país que tenen com a vocació i com a professió la prestació d'un servei públic, no podem obviar que es tracta d'un col·lectiu al qual es va demanar un enorme sacrifici en un moment determinat, ara ja fa uns anys. Un sacrifici molt important per aconseguir que durant la crisi que hem patit es garantís la sostenibilitat dels serveis públics amb uns alts nivells de qualitat equiparables als dels països europeus més desenvolupats, malgrat que el context econòmic era força advers i, com sempre, amb aquesta espasa de Damocles estructural que està sobre el cap de Catalunya, que és el seu dèficit fiscal. Si tenim uns serveis públics de qualitat, que els tenim, és gràcies a la bona feina que realitzen diàriament els treballadors i treballadores públics de Catalunya, a qui cal donar les gràcies per la seva professionalitat, el seu sentit del deure i també el seu sacrifici. Hem patit una crisi forta. Tots els països han patit una crisi forta. Han estat anys de dificultat. Però més enllà de les mesures de la contenció de la despesa que el govern de la Generalitat ha hagut d'aplicar, que els governs de la Generalitat han hagut d'aplicar, també és cert que s'ha treballat per assolir un model d'administració pública més transparent, més ètic, més innovador i adaptat a la nova realitat dels serveis públics. Aquest tipus de mesures de contenció es van aplicar per part de tots els governs. A partir de l'any 2010, tots els governs van prendre mesures que van afectar les retribucions i les condicions de treball dels treballadors públics. Per cap d'aquests governs, ni els de Catalunya ni els del govern de l'Estat, no va ser fàcil. No ho va ser pel president Zapatero, que va reduir el 5% el sou dels treballadors públics l'any 2010, quantitat, per cert, que no els va ser retornada perquè es tractava d'una mesura estructural. Ni pel president Rajoy, quan va eliminar la paga extra de desembre del 2012, ni, evidentment, tampoc pel president Mas, quan va haver de suprimir les pagues del 2013 i 2014. A cap govern no li és pas agradable prendre decisions que afectin els drets, les prestacions o les retribucions dels seus treballadors i treballadores. La gestió de la crisi econòmica sempre és menys grata que la gestió de les èpoques de bonança, atès que aquella obliga mesures que no són ni populars ni benvingudes, però inevitables per a garantir la sostenibilitat dels serveis públics. Com els deia, a partir del 2010, la greu situació econòmica va fer necessària la reducció de la despesa pública per poder arribar al nivell de dèficit que marcava la Unió Europea i l'Estat espanyol en aquell moment. Durant els anys següents, els objectius de dèficit fiscal fixats per l'Estat espanyol i la seva injusta i desequilibrada distribució entre les administracions va fer molt difícil qualsevol alternativa a les mesures de contenció de la despesa. El govern de la Generalitat va encarar la difícil situació amb transparència i amb valentia, però també va expressar la determinació de revertir aquestes mesures tan bon punt millorés la situació econòmica i en la mesura que la normativa i les limitacions imposades per l'Estat en les finances de la Generalitat ho permetessin. En paral·lel, el govern també va adoptar tot un conjunt d'actuacions d'ampliació de la flexibilitat horària que, si bé no tenien un impacte pressupostari directe, permetien als treballadors públics una millora de la seva qualitat de vida. Aquestes mesures configuren, doncs, un model que vetlla d'una banda per la correcta prestació del servei públic, però que possibilita, per l'altra, la conciliació de la vida laboral, personal i familiar i afavoreix la flexibilitat de la gestió del temps. I ara és ben cert que la situació econòmica ha millorat i força des del 2011 i, per tant, s'han anat recuperant condicions de treball dels treballadors públics, començant per revertir aquelles mesures que els resultaven més desfavorables. I en aquest punt estem,
Ja n'hem revertit algunes d'aquestes mesures i continuarem treballant per fer-ho, perquè són reivindicacions legítimes i justes, però el cert és que no podem anar tan de pressa com ens agradaria. El 2012 es va començar per tornar a pagar el 100% del sou en cas d'incapacitat temporal als col·lectius més clarament perjudicats i progressivament es va anar ampliant el 100% de cobrament del sou en cas d'incapacitat temporal en tots els casos i des del primer dia, tornant així des del passat mes d'octubre a la situació prèvia al 2012. El 2014 es va preveure ja en llei de pressupostos la recuperació de la 14a paga, condicionada a l'ingrés al Tresor de la Generalitat de les quantitats corresponents a les compensacions o recaptacions de l'impost sobre els dipòsits a les entitats de crèdit. Com recordaran, el Tribunal Constitucional va declarar inconstitucional l'impost català als dipòsits, impossibilitant així el pagament de l'extra en aquell moment. Però el 2015 es va poder recuperar finalment la paga extraordinària dels treballadors i treballadores públiques. A partir del 2015, els empleats públics de l'Administració de la Generalitat i el seu sector públic tornen a percebre el 100% de les 14 mensualitats. Aquell any també es va deixar sense efecte la reducció de jornada del 15% dels treballadors interins i es va començar a recuperar la paga extraordinària del mes de desembre del 2012, paga que s'ha acabat de recuperar totalment l'any 2018. L'any 2017 es van assolir dos importants acords en el si de la mesa de negociació amb els sindicats. El primer, sobre l'estabilització de plantilles i reducció de l'índex de temporalitat, que va permetre fixar la taxa addicional de reposició en les 30.000 places. I el segon, l'acord d'abonament d'un 10% de la paga extra del 2013 durant l'any 2018. Aquest acord, el d'abonar el 10% de la paga extra del 2013, malauradament no es va poder complir per impossibilitat de la normativa continguda en la Llei de Pressupostos de l'Estat, concretament en la disposició addicional 41a d'aquesta llei, que supeditava el retorn dels drets al compliment de l'objectiu de dèficit i de la regla de despesa. Tot això, com vostès saben i explicaré més endavant, fa molt poc vam arribar a un acord a motiu de la vaga convocada pel passat 12 de desembre de recuperació de les pagues 2013 i 2014 i la negociació de mesures de conciliació de la vida laboral i personal. Acord ratificat per la Mesa General de Negociació dels Empleats Públics i que comportarà que aquest primer trimestre ja es pugui recuperar el 10% de la paga del 2013 que no es va poder recuperar l'any passat. Per tant, la voluntat de l'administració d'avançar en la recuperació de les condicions de treball dels empleats i empleades públics i no només d'avançar, sinó de millorar-les, és ferma i es plasma en els recents acords adoptats. Només en els pocs mesos que portem d'aquesta legislatura ja hem assolit nombrosos acords amb les organitzacions sindicals. Són aquells acords que, perquè són acords, l'oposició se n'oblida sistemàticament. Dos, en relació a la selecció de personal interí, l'acord per a la percepció del 100% de les retribucions en cas d'incapacitat temporal, sigui quina en sigui la causa i del que ja he parlat, l'increment salarial per al 2018 assolint el màxim d'increment de l'1,95% de la massa salarial que possibilitava la normativa vigent. I ara, fa molts pocs dies, el 8 de gener, es va tancar l'acord d'increment salarial per al 2019, assolint també el màxim d'increment, el 2,75% de la massa salarial que possibilita la normativa vigent, acord que es tradueix en el decret llei que ahir va aprovar el govern i que en els pròxims dies entrarà al Parlament per ser validat. Crec que val la pena remarcar en aquest punt l'esforç que ha fet, que fa el govern per assolir aquests acords, perquè, com vostès saben, ens trobem encara en situació de pròrroga pressupostària. Som conscients que ens resten drets per retornar i treballem en aquesta línia. Des de la tardor passada hem estat negociant amb els sindicats el retorn de les pagues extres del 2013-2014, perquè sempre el retorn d'aquestes pagues extres han estat en l'agenda del govern. Al final d'octubre es va presentar a la mesa de negociació una primera proposta de calendari per avançar en la recuperació de les condicions que va ser rebutjada pels sindicats. A causa d'aquesta manca d'acord, hi havia prevista la vaga de treballadors i treballadores públics el 12 de desembre, però en el transcurs de la mediació el govern va arribar a un acord amb els sindicats majoritaris sobre el calendari de retorn de les dues pagues extres 2013-2014. Aquest retorn representa una despesa de 1.100 milions d'euros amb un impacte importantíssim en el pressupost de la Generalitat, la qual cosa ens obliga
a fer-hi front de manera gradual. Com saben, en concret, i per la del 2013, la previsió és el retorn del 40% durant el 2019 i del 60% restant durant el 2020. Pel que fa a la paga del 2014, el compromís assolit és que en cas de que no es pugui retornar la totalitat el 2021, es cobrarà un 55% de l'import aquell any i l'altre 45% el 2022. Aquest va ser un acord laboriosíssim, treballadíssim, en el que s'hi van esmerçar hores i hores, tant per part del govern com per part dels sindicats, i que va permetre que es desconvoqués la vaga i que demostra, i vull agrair el gran interès i la implicació de totes les parts negociadores per tal d'arribar a un acord que fos positiu per als treballadors públics i que fos factible, perquè no hauria tingut sentit arribar a acords que no estiguem en condicions de complir. En aquesta mateixa línia, dimarts passat, es va reunir la mesa de negociació i es va acordar la creació d'un grup de treball per tal de fer seguiment del punt quart de l'acord signat l'11 de desembre, que preveu la negociació de mesures socials, laborals i de flexibilitat o conciliació de la vida laboral i familiar, entre d'altres. Seguim, per tant, i seguirem, no sortirem mai d'aquest carril, amb la vocació de compliment d'acords i de negociació permanent amb els representants dels treballadors. Per tant, crec que és just remarcar que estem en procés de tornar la situació de la funció pública als nivells previs a la crisi, més enllà de la feina que es fa des dels diferents departaments competents. Aquest és un compromís de tot el govern. Un altre dels reptes que el govern ha d'encarar en el marc de la funció pública és el del seu envelliment. El fet de no haver pogut fer ofertes d'ocupació pública fa que no hi hagi hagut nova entrada de gent jove, de gent amb nous perfils. Fins l'any 2014, les lleis de pressupostos estatals van restringir la possibilitat d'incorporar noves persones, autoritzant cobrir només una de cada 10 baixes i només en aquells col·lectius que la mateixa legislació estatal ens marcava com a prioritaris. Tot i l'impediment d'oferir noves places, des del 2014 es van anar impulsant processos especials de promoció interna exclusiva per afavorir l'ascens de categoria del personal. L'any 2015, atès que la legislació estatal va permetre una reposició més flexible, el govern va poder aprovar una oferta d'ocupació pública pel màxim permès. Aquesta oferta d'ocupació pública es va centrar en perfils professionals de l'àmbit social, salut, educació i assistència social, la lluita contra el frau fiscal i la prevenció i extinció d'incendis, bombers. També l'any 2016 i 2017 s'han fet ofertes d'ocupació pública i s'han executat convocatòries, com per exemple la de places per a persones amb discapacitat intel·lectual. Cal destacar també les gairebé 30.000 places aprovades ara fa un mes, que ens permetrà estabilitzar i consolidar plantilles i reduir dràsticament, per tant, els índexs de temporalitat a què ens estava conduint la normativa bàsica estatal. S'ha explicat per part dels diferents consellers, una part molt important d'aquestes 30.000 places es destinaran a cossos docents, mestres i professors i a personal sanitari, concretament 15.658 docents i 9.307 sanitaris. La resta, els 5.008 treballadors, es destinen a treballs d'administració i a personal laboral. Totes aquestes convocatòries han d'afavorir el rejoveniment indispensable de les plantilles, sobretot la captació de nou talent, amb la incorporació dels millors professionals que hi hagi en cada moment al mercat de treball. Arribat a aquest punt, voldria aprofitar per agrair la feina i l'esforç del conseller Puigneró i del seu equip de polítiques digitals i d'administració pública en la negociació d'aquests acords, així com la dels restes dels consellers implicats d'Educació, de Salut, el vicepresident, per millorar el model de la funció pública i les condicions laborals dels servidors públics. I ara entraria a parlar d'alguns d'aquests col·lectius més en particular, i en primer lloc sobre els Mossos i Bombers. En relació a les reivindicacions dels Mossos i dels Bombers, he de dir que quan vam recuperar la Generalitat després de l'article 155, vam trobar negociacions laborals obertes i que havien quedat aturades amb aquests dos col·lectius de servidors públics. Evidentment, i de manera immediata, vam reprendre el fil de la negociació aturada des de feia mesos. Després de les reunions que s'han anat fent tot aquest temps, la situació avui, a data d'avui, és la següent.
El Departament d'Interior ha presentat i està negociant amb els representants sindicals del cos de bombers una proposta sobre les condicions laborals dels bombers funcionaris. És una proposta que parteix del reconeixement de les greus mancances del cos. I té un objectiu principal, que és normalitzar la situació del cos de bombers d'aquí a l'any 2022 mitjançant l'ingrés de 1.000 nous efectius, la implementació d'altres millores de caràcter organitzatiu i laboral i també de la renovació del vestuari, els equipaments, el parc mòbil i les infraestructures. Ja deuen saber que entre el 2010 i el 2016 no es va fer cap convocatòria d'ingrés al cos de bombers, tampoc l'any 2017. Per tant, partim d'una situació realment difícil i aquesta situació la volem canviar. Aquest govern ha estat el que, en primer lloc, ha canviat el torn per poder ara cobrir tot aquest dèficit que durant tots aquests anys, malauradament, no ha estat possible cobrir. Per això, el compromís del govern és realitzar els pròxims 4 anys noves convocatòries d'accés al cos de bombers de 250 places cada any per arribar a aquells 1.000 que els anunciava. I també proposem de cobrir diverses categories del cos mitjançant promoció interna, 216 places de caporal, 98 de sergent, 100 places d'oficial, 25 de sotinspectors i 7 places d'inspector. I per a mostra, el decret llei que el mateix conseller Buch els presentarà demà per a la seva validació. La proposta contempla també aspectes com la millora de la retribució de les hores extraordinàries, la carrera professional o la reactivació de la comissió de segona activitat, entre d'altres. Amb aquest conjunt de mesures i algunes més, que ara no entro a detallar, ens permetria implementar el projecte Bombers 2025 de la Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvaments, que recordo, conseller, que ja ens van presentar en motiu de la visita que vam poder fer al cos de bombers ja fa alguns mesos. Com saben, insisteixo, la setmana vinent el conseller Buch compareixerà per donar tots els detalls de la situació d'aquesta negociació amb els bombers. En relació al cos de Mossos d'Esquadra, s'han fet aquests mesos diverses negociacions amb la voluntat també d'arribar a un acord que permetés resoldre els dèficits creats durant els anys de contenció pressupostària, perquè els reconeixem, hi han estat aquests dèficits. Dèficits creats justament per aquesta situació de crisi. Els representants sindicals van presentar una proposta amb 15 reivindicacions sobre les seves condicions laborals. El Departament d'Interior va assumir la proposta com a document de treball en la negociació. Avui, 12 d'aquests 15 punts s'han pogut resoldre o estan pràcticament en vies de resolució. Ara, però, els sindicats del cos dels Mossos d'Esquadra han afegit a aquests 15 punts una exigència més, la d'equiparació retributiva plena dels Mossos amb els bombers. El Departament d'Interior i, per tant, el Govern ha tingut la voluntat de resolució evident i notòria tant en l'àmbit de la policia com amb els bombers. I aprofito també per agrair-vos, conseller Buch, i tot el vostre equip, doncs, el vostre capteniment per trobar solucions, que és el que ens pertoca com a govern. Sobre el personal docent i de l'àmbit d'educació. Docents, però també personal d'administració i serveis i professionals d'atenció educativa, és també un dels col·lectius que més ha patit la reducció pressupostària dels anys de crisi. En aquest sentit, vull fer també un reconeixement a la feina dels docents durant tots aquests anys perquè les dificultats inherents a la seva feina s'hi han hagut de sumar les dificultats de treballar amb uns recursos migrats. El govern ha començat també a revertir en aquest àmbit bona part d'aquesta situació. Només, a tall d'exemple, podem dir que enguany el sistema compta amb més de 7.000 professors més que l'any 2016. 7.000 professors més que l'any 2016, amb una plantilla actual de 71.865 mestres i professors, o que s'han incorporat 426 docents més en els 3 darrers cursos per millorar l'educació inclusiva, o també que s'han incorporat 809 docents en els 3 darrers cursos en els centres d'alta complexitat. Des del curs passat s'ha reduït una hora lectiva primària i a secundària pels docents i s'ha millorat la cobertura de les substitucions. Les de més de 7 dies es cobreixen des del primer dia i les d'inici del curs es cobreixen des de l'1 de setembre. També estem enormement satisfets de dir que hem convocat més de 5.000 places d'oposicions per a cossos docents i que se'n convocaran un total de 15.658 fins al 2023. Compromisos ja adoptats per aquest govern. El decret de l'atenció educativa a l'alumnat en el marc d'un sistema educatiu inclusiu, que va substituir l'anterior norma de l'any 1997, no s'ha pogut desenvolupar en la seva totalitat per manca de pressupost,
preveia una dotació d'uns 142 milions d'euros per 4 anys que es va començar a aplicar el 2017 un cop aprovada la normativa. Per tant, entre d'altres, encara hi ha mancances pel que fa a les necessitats de personal docent, de personal de suport educatiu, de formació de professorat o d'equipaments. Sí, n'hi ha, i les reconeixem, i les encarem, i les treballem, i les negociem perquè siguin les menors possibles dintre de les enormes dificultats pressupostàries i el dèficit fiscal estructural que pateix el nostre país. Hi ha més necessitats que cal encarar: dotar el territori de noves construccions escolars prioritàries, eixugar el dèficit de personal subaltern i auxiliars administratius en els centres educatius, o incrementar la partida pressupostària de substitucions del personal als centres, per posar només tres exemples. Aquest govern té l'objectiu de millorar l'excel·lència dels nostres centres educatius, i això passa, en bona part, per atendre les propostes que ens arriben dels sindicats i de la comunitat educativa, i en ells i amb ells estem en contacte permanent. L'alumne és el centre de l'educació i cal entendre que un bon sistema educatiu és la millor inversió de futur que podem fer com a societat. Per tant, també gràcies, conseller Bargalló, i al vostre equip per tot l'esforç que esteu fent per atendre aquest procés de millora. I per acabar, m'agradaria també tractar sobre el tema de com hem gestionat les reivindicacions i les vagues del sector sanitari, públic i concertat. Cal dir que abans de la convocatòria de vaga, el govern ja va posar en marxa algunes iniciatives destinades a la millora de la prestació de serveis i de les condicions laborals d'un sector que també va rebre les conseqüències de la contenció pressupostària de la crisi, com tots. Entre aquestes iniciatives hi ha la posada en marxa de l'Estratègia Nacional d'Atenció Primària i Salut Comunitària com a solució a llarg termini dels reptes que encara l'atenció primària els pròxims anys. S'està avui en fase de disseny i de preparació de la implementació en territoris a tall de demostració. Des de la legislatura anterior es va començar a revertir la situació pressupostària i es va reforçar la dotació de recursos en zones amb major de privació socioeconòmica. En aquest mateix sentit, aquest novembre es van fer les oposicions a més de 1.300 places de metge de família i més de 200 de pediatria d'atenció primària. A més, s'han obert nous centres d'atenció primària. Els recursos destinats a l'atenció primària ja són avui el 90% dels que s'hi destinaven abans de la crisi, xifra rellevant. Entre aquestes accions prèvies a les protestes de la tardor, es va activar també el Fòrum del Diàleg Professional amb tots els agents de l'àmbit de la salut del nostre país, així com diversos departaments del govern. Un espai per pensar, per definir estratègies, per també identificar mancances i necessitats, i sobretot per proposar actuacions de millora, del qual n'estem molt satisfets. Com saben, el 29 de novembre l'Institut Català de la Salut, després també d'unes laboriosíssimes negociacions, va arribar a un acord amb metges de Catalunya que va permetre aturar la vaga que havien convocat. Sí, un nou conflicte, però un conflicte que vam saber solucionar, parlant, negociant, moltes vegades de manera molt discreta, però per arribar a un acord cal negociar, parlar i fer-ho discretament. Acord que es va centrar en quatre àmbits: l'apoderament de les direccions d'atenció primària, l'abordatge de la sobrecàrrega laboral, la millora de les condicions de treball i l'autonomia dels equips. Pel que fa a la sobrecàrrega, l'ICS dotarà del recurs professional que permeti assignar a cada metge un contingent de pacients adequat i així ajustar temps d'atenció al ciutadà. Incrementar la dotació dels professionals permetrà adequar les agendes de treball a uns temps de referència de 12 minuts per les visites realitzades a la consulta. Sobre l'increment de plantilla, una de les principals mesures és la contractació estable dels residents de medicina de família actuals per fer-la efectiva en el moment de finalització de la residència d'aquest any 2019. S'han proposat i s'estan formalitzant contractes d'interinatge per als antics residents que estaven contractats de forma eventual, fent substitucions en els equips i podent incrementar així les plantilles. També s'han treballat mesures que afavoreixen la prolongació de la jubilació amb condicions de treball adaptades que es preveu que puguin ser aprovades el mes vinent. Aquesta adaptació permetrà reduir al 70% la població assignada, alliberant temps al professional per dedicar a la mentoria, assessorament o suport, posant així en valor l'expertesa i experiència acumulada dels professionals en benefici de la població i a la resta de l'equip professional. Per altra banda, s'incrementarà la bossa per a substitucions fins a 22 milions d'euros. Aquest any, per primer cop, els equips d'atenció primària han rebut per a l'atenció i reforç del període del Pla Integral d'Urgències de Catalunya, com ha comentat abans la consellera, una partida de
més de 3 milions d'euros. En tots els equips on és precís incrementar professionals, es proposen contractes d'interinatge als metges i a la resta de professionals d'infermeria, d'administració, amb l'objectiu d'estabilitzar les plantilles. A més, durant l'any 2019 es realitzaran concursos d'oposició per a diferents categories professionals, com el personal d'infermeria i els tècnics en cures auxiliars d'infermeria i els administratius, entre d'altres. Aquestes són tan sols alguns exemples de millores retributives acordades amb les organitzacions sindicals en el marc de les negociacions amb el Departament de Salut. Totes aquestes actuacions, com saben vostès, comporten una injecció econòmica de 100 milions d'euros ja compromesos pel govern, que són addicionals als 195 milions d'euros d'increments retributius que suposen a l'ICS l'aplicació dels acords retribuïts. Una injecció que té afectació especialment en primària, però també en tots els professionals de l'Institut Català de la Salut. Per altra banda, estem també abordant les reivindicacions del sector concertat. Sí, com saben, el 21 de novembre, prèviament a la convocatòria de vaga, les associacions empresarials i els sindicats van signar el segon conveni laboral de la sanitat concertada al Sistema Sanitari Integral d'Utilització Pública de Catalunya, el SISCAT, que afecta 50.000 professionals per al període 2017-2020. L'acord va ser possible gràcies al compromís de sindicats i patronals amb el suport del Departament de Salut i el CatSalut amb l'objectiu de la millora de les condicions laborals. El segon conveni col·lectiu de treball de centres concertats implica una millora de les condicions de treball dels professionals sanitaris dels centres hospitalaris, centres d'atenció primària, sociosanitaris i salut mental. Resumint, molt breu, implica, primer, un increment salarial de fins a un 9,87% acumulat entre el 2017 i el 2020. Segon, la recuperació gradual de la jornada del 2008 i guanyant un dia d'assumptes propis. Tercer, que tots els grups i torns tindran la mateixa jornada nominal que tenien en el 7è conveni de la xarxa hospitalària d'utilització pública. Quart, el complement del 100% de les incapacitats temporals des del primer dia, igual que la funció pública. Cinquè, també implica l'equiparació salarial entre els metges i infermers d'atenció hospitalària i d'atenció primària. I per últim, acords per la millora de les condicions en matèria de la conciliació de la vida laboral i familiar. La signatura d'aquest conveni, amb vigència fins al 2020, permet, doncs, l'adequació als nous models d'atenció a les persones i a les noves formes d'organització del treball en els equips i centres del SISCAT. Per altra banda, per millorar l'estabilitat laboral dels professionals en el sector concertat, han estat convocades més de 900 llocs de treball. Actualment, tenim un nou repte que hem encarat des del primer moment, que pren en forma en les reivindicacions del 18 i el 22 de febrer. El sector concertat ens demana adaptar els acords que es van signar amb la primària de l'ICS cap a la primària de la concertada. Per fer-ho possible, i a partir de la realitat que confecciona el nostre model sanitari, el director de CatSalut va enviar una carta a les gerències d'entitats proveïdores de l'atenció primària concertada per avaluar conjuntament els equips, detectar necessitats i proposar solucions de millora. Ja hi som per evitar la vaga de la concertada. Ja ens hem posat a treballar. Instava a adaptar, segons la realitat del centre, les millores de la primària de l'ICS. A més, s'ha encarregat un quadre de seguiment de sobrecàrregues i s'encarregarà un diagnòstic de la situació de cada empresa per tenir les mesures detallades de com incorporar-hi les millores. Totes aquestes són algunes de les moltes mesures i decisions que s'han pres abans, durant i després de les vagues en el sector de la salut. I també aprofito aquí, doncs, per agrair la implicació i la feina feta pel vicepresident, feta per la consellera Vergés i pels vostres equips durant tot aquest temps per tal de trobar solucions a aquestes demandes que se'ns han plantejat i de la manera en com heu resolt i com ho heu fet. Per tant, al meu entendre, com poden veure, el govern ha fet i fa tot el que està a les seves mans per revertir una situació enormement complicada, una situació heredada complexíssima i que s'ha anat podent superar, no sense dificultats, gràcies a l'esforç i al compromís dels servidors públics d'aquest país. Però l'anàlisi d'aquesta situació no seria complert i molt menys exacta, sense assenyalar que totes aquestes dificultats tenen un agreujant de fons i pràcticament estructural.
I sí, és el dèficit fiscal. No parlem d'un petit detall, parlem d'entre 10.000 i 16.000 milions d'euros cada any, segons si els càlculs els fan uns o els altres. Un dèficit de finançament molt greu que impedeix a les catalanes i als catalans de tenir uns serveis públics més complerts i que impedeix també a aquest govern, a qualsevol govern de Catalunya en aquestes condicions, sigui del color que sigui, de fer una política a l'alçada de la capacitat d'aquest país i dels recursos que genera aquest país. Perquè el dèficit fiscal, l'asfíxia econòmica, el dèficit d'inversions s'acaba convertint en un dèficit social, en un dèficit que atempta directament al benestar de les persones, a la prosperitat del país. I qui paga les conseqüències d'aquest dèficit històric i constant, un dèficit que no té cap territori motor de cap estat del món, són, sí, la gent, els ciutadans, en el seu dia a dia. És impossible fer política social i un discurs de progrés i de justícia social sense denunciar alhora ni posar fre i fi al dèficit fiscal i, per tant, social. És impossible. I aquesta és també una de les lluites republicanes i ens agradaria que fos una de les lluites compartides al servei dels 7 milions i mig dels catalans i catalanes. Només imaginin-se amb vostès de reduir un punt del dèficit fiscal, el que suposa. Evidentment, el pressupost que presenta aquest govern és també una eina important per resoldre i millorar els serveis públics en tots aquests àmbits que hem comentat avui i en molts d'altres que no he tingut temps de comentar. En la situació actual, el pressupost és una eina molt important, certament, però que tan sols actua de pedaç mentre no tinguem la plena capacitat financera que es mereix la gent d'aquest país. La sobirania fiscal que deixi enrere l'injust i asfixiant dèficit de finançament. Una sobirania que ja tan sols és possible amb la República Independent de Catalunya. És per tot això que continuarem avançant per fer realitat aquest objectiu polític, perquè la gent ens ha votat per això i perquè hi ha una majoria absoluta a aquest Parlament per això. Amb aquesta conclusió acabo doncs aquesta intervenció reiterant el meu agraïment i reconeixement als treballadors públics per la seva dedicació, esforç i sacrifici durant tot aquest temps de gran contenció pressupostària, dedicació i esforç que ha permès que la ciutadania hagi continuat gaudint dels bons serveis públics de què disposem. Realment tenim uns magnífics professionals en aquest país. Moltes gràcies.